Òbviament, el port de Dublín no és un lloc que destaqui gaire per la seva bellesa, puix que el que domina el paisatge és el trànsit de camions, l'asfalt, les antigues vies de tren, una immensa esplanada de formigó plena de contenidors, vaixells de mercaderies i ferris traient fum per la xemeneia. De tota manera, de fa un temps que l'autoritat portuària vol contrarrestar tot aquest paisatge industrial amb una mica d'art i ha aprofitat el fet que l'antiga Pump House romania en desús per fer-hi activitats artístiques. I del 6 de juliol fins al 27 d'octubre, l'artista francesa Liliane Puteaux deixarà un Renault 4 del 1962 aparcat allà en una exposició anomenada Beep Beep, que forma part d'una col·laboració entre el port i la Temple Bar Gallery Plus Studios, batejada com Longest Way Round, Shortest Way Home, el camí més llarg, però el més curt per arribar a casa. Beep Beep permet de submergir-se en un espai que combina relats familiars amb la història del Renault 4, un cotxe que va canviar la vida social de molts francesos durant els anys 60, atès que el seu preu assequible, combinat amb la millora de la xarxa viària, va suposar una revolució en termes de mobilitat, facilitant els desplaçaments a molta gent que fins llavors ho havia tingut molt difícil per anar més enllà del seu poble, sobretot en zones rurals on no arribava el transport públic o bé hi era escàs. El trajecte del Renault 4 fins a Irlanda no va ser un camí de roses, i és que la distància de 900 quilòmetres recorreguda en 7 dies va tenir alguns incidents, com quedar-se sense benzina, circular per París en hora punta o una avaria a 500 metres del ferri a Cherbourg. Amb tot, va poder investigar els paisatges industrials de França i d'Irlanda des d'aquesta màquina del temps que és el Renault 4. El cotxe, que era del pare de l'artista, havia romàs unes quantes dècades acumulant pols, envoltat d'un ampli ventall d'estris antics en un traster de Regnier, el seu poble, situat a l'Alta Savoia, i va ser ressuscitat amb l'ajuda inestimable de molta gent, com mecànics, tant de França com d'Irlanda, distribuïdors de peces i empreses de transport, entre altres. D'altra banda, el Renault 4 té una relació molt curiosa amb Irlanda. Quan la companyia francesa va començar a fabricar-lo, els alts aranzels feien que exportar el cotxe fos molt car, per la qual cosa Renault enviava packs amb centenars de peces, una mica com l'IKEA, i el vehicle era muntat a l'illa, primer a Naas, comtat de Kildare, i després a Wexford. El seu disseny utilitari i la seva mecànica robusta van fer que fos adoptat com el vehicle preferit de moltes empreses de serveis públics com Telecom Éireann, An Post o fins i tot la Garda. Beep Beep és d'entrada lliure i es pot visitar de dijous a diumenge d'11 del matí a 5 del vespre.